Carinyo! Hola! Què? Però, si funciona això... 1.000 euros, xaval. No apostis pels anglesos. Un mes de sou! Déu, no. Déu! Aquests 3 col·legues de la infància et demanem... et preguem que la mitja part d'avui del partit entre els Tigres de Hull City i els Canaris del Norwich City acaben en empat. Un de nosaltres 3 segur que guanya. D'acord? Sigui qui sigui, partim enters el que hagi tocat. Així, com a mínim, cadascú pot tornar una part i guanyem una mica de temps. Sí o no? Retira el que acabes de dir, si no vols que et trenqui la cara. Molt bé, ho retiro.